A veure, vosaltres com contempleu resoldre aquest esborrany entre el pressupost i la despesa? Això ho farem de la banda dels ingressos o de la banda de les despeses? Això ens té molt amoïnats. I això és només un problema de finançament? Els que em contesteu que això ens ho arreglarà Madrid, presenteu un pla B també, per si de cas no ho arreglen. Serà la primera. 3 minutets. Bé, per nosaltres és molt important la sanitat i la sanitat pública, universal i de qualitat. Nosaltres pensem que aquí hi ha dues coses a fer dins de l'àmbit de la sanitat i és, per una banda, resoldre l'infrafinançament i augmentar el finançament i, per altra banda, fer reformes. Les dues coses. No entenem només una, sinó sense l'altra. Llavors, amb les dades del 2022, si ens fixem en la despesa de salut respecte al PIB, a Catalunya puja un 5,7, són dades del Departament de Sanitat, del Ministeri de Sanitat, un 5,7 a Catalunya del PIB, un 6,8 a tot Espanya i pràcticament un 8% a la Unió Europea. Doncs nosaltres pensem que aquest infrafinançament s'ha de resoldre. Nosaltres proposem que arribi a un 7% de forma progressiva del PIB a la despesa en salut perquè pensem que s'han de resoldre moltes coses. Com que fa 10 anys que el finançament autonòmic està prorrogat i per tant des del 2014 en aquest mandat, també tenim en el programa, hem de resoldre i s'han de millorar amb un principi d'ordinalitat i tots els ajustos que vagin relacionats amb la població, amb el càlcul que pensem que ha de millorar per Catalunya. Doncs, Sara, hem de dir que amb el pressupost que ha presentat la consellera Olga Pané, amb aquests 13.500 milions d'euros, estem molt lluny dels vostres objectius. Podríem dir fins i tot que hem empitjorat sobre les dades que comentaves del 2022. El PIB del 2024 a Catalunya era al voltant dels 316.000 milions d'euros, amb aquests 13.500 milions d'euros destinats a salut, per cert, 316.000 al 2024, amb una tendència d'alça al 2025, o sigui que segurament estem en un PIB major. Amb aquests 13.500 milions d'euros de pressupost per salut, estem amb un 4,27%, si no m'equivoco, no sóc de números, però estem al voltant del 4,27%. Si agaféssim ja no el que està pressupostat, sinó el que ens vam gastar, els 15.000 milions que ens vam gastar, no arribaríem tampoc al 5%. Estem per sota del que estàvem el 2022, que tu comentaves, aquest 5,7%, i molt lluny del 7% que us marcàveu com a objectiu. I, per altra banda, si parlem del total del pressupost de la Generalitat, estem en un 27% aproximadament. Hem de recordar que abans de la Covid estàvem en un 30%. Creiem que hi ha marge per invertir en salut, invertir en reduir desigualtats, com tu bé deies. Carregueu impositivament a qui més té per aconseguir més ingressos. Vinga, som-hi, socialistes!